catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Niceto Alcalá Zamora, pel qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià, em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del Govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. En fer aquesta proclamació amb el cor obert a totes les esperances, ens conjurem i demanem a tots els ciutadans de Catalunya que es conjurin amb nosaltres per a fer-la prevaler pels mitjans que siguin, encara que calgués arribar al sacrifici de la pròpia vida. Un esclat de joia ha seguit les paraules de Francesc Macià. La plaça de Sant Jaume és plena de gom a gom i la gentada, que ha seguit expectant les paraules de l'avi, ha deixat anar tota la seva alegria continguda. La monarquia ha caigut. És un dia històric. En les primeres eleccions democràtiques celebrades després de la dictadura de Primo de Rivera, el poble s'ha manifestat de manera inequívoca per la república. La República Catalana ja és un fet. Un fet històric del qual donem notícia a través dels micròfons d'aquesta emissora. Cada vegada hi ha més ciutadans que celebren de manera pacífica la victòria republicana. Francesc Macià, malgrat els seus 71 anys, sembla un home nou. Està exultant i ple d'energia. Si Barcelona és una festa, a la resta de Catalunya i Espanya passa el mateix. Arreu, una multitud de gent ha sortit al carrer per donar la benvinguda. Francesc Macià, l'avi, platòric, gaudia d'aquell moment històric. Era el 14 d'abril de 1931. Enrere quedaven els anys d'exili i de lluita. Aquell dia, potser Macià recuperava un a un cada instant de la seva vida. Francesc Macià i Llussà va néixer a Vilanova i la Geltrú el 24 d'octubre de 1859. Els seus pares eren pagesos de les Borges Blanques i traginaven oli de les Garrigues. Aquest comerç els havia permès reunir un modest patrimoni que, entre altres coses, comprenia un llagut per transportar oli. Catalunya tenia aleshores poc més d'un milió i mig d'habitants. Tot i que algunes comarques havien iniciat ja la industrialització, la major part de la població treballava al camp. La vida a pagès era molt dura i estava sotmesa als capricis del clima i a les oscil·lacions del mercat. Moltes explotacions donaven el just per a la subsistència. La vinya i l'olivera proporcionaven els principals productes d'exportació. Els olis i aiguardents catalans eren consumits arreu d'Europa i Amèrica. Els Macià, gent liberal i d'esquerres, van viure amb esperança la revolució de 1868, que va enderrocar la monarquia d'Isabel II. Aquesta revolució va donar pas el 1873 a la proclamació de la Primera República Espanyola. Dos dels seus presidents, Estanislau Figueres i Francesc Pi i Margall, eren catalans. Però la república va sucumbir un any després sota el cop d'estat del general Pavia. Un borbó, Alfons XII, fill d'Isabel II, tornava a regnar a Espanya. Aquell cop va ser molt dur per als republicans i per a totes les forces d'oposició a la monarquia. El 1875, amb 16 anys i els estudis de secundària acabats, Francesc Macià entra a l'Acadèmia d'Enginyers Militars a Guadalajara. Es gradua el 1879 com a tinent. Inicia així una carrera militar que durarà un quart de segle i en la qual assolirà el grau de coronel. Macià va tenir diverses destinacions, però cap tan important com la de Lleida. Allí va conèixer Eugènia Lamarca, filla d'una família benestant, i el 1887 s'hi va casar. En aquells temps va participar en importants obres d'enginyeria civil com el ferrocarril de la Noguera Pallaresa o el Canal d'Aragó i Catalunya.
En el tombant de segle, el país vivia importants transformacions. La pèrdua de les últimes colònies espanyoles, Cuba, Puerto Rico i Filipines, va causar una profunda crisi en l'exèrcit i l'estat. El catalanisme polític creixia dotat d'un discurs modern. També el republicanisme es feia fort en les grans ciutats. Entre la classe obrera catalana cada cop més àmplia es difonien els ideals anarquistes. El 25 de novembre de 1905, un grup d'oficials de l'exèrcit va assaltar les redaccions del diari La Veu de Catalunya i el setmanari humorístic Cucut a Barcelona. Sota pressió militar, el govern va redactar la llei de jurisdiccions, segons la qual els delictes d'opinió contra la unitat de la pàtria i l'exèrcit serien jutjats per tribunals militars. Aquests fets van generar un clima d'indignació a Catalunya. Polítics de totes les tendències es van unir en una àmplia coalició democràtica, la Solidaritat Catalana. En aquesta coalició, que esdevé alternativa electoral, hi van participar carlins, regionalistes, republicans i nacionalistes d'esquerres. Francesc Macià es va sentir obligat a triar. A una banda hi havia els seus companys d'armes, la seva carrera exitosa. A l'altra, el seu poble i els seus més profuns ideals. No va dubtar ni un moment. Amb 47 anys va abandonar l'exèrcit i va acceptar presentar-se com a candidat per Solidaritat Catalana. Va sortir elegit diputat per les Borges Blanques. Els electors revalidarien la seva confiança en Macià en totes les posteriors convocatòries electorals. Francesc Macià és encara un polític inexpert, però el treball parlamentari i l'evolució del país van precisar en el seu ideal social. A poc, Macià s'allunya de la Lliga Regionalista d'Enric Prat de la Riba i Francesc Cambó. Defensa una política nacionalista més radical i comença a pensar que Catalunya ha d'independitzar-se d'Espanya. D'altra banda, sent un interès cada cop més viu per la condició social dels treballadors i dels sectors més desfavorits. L'evolució internacional contribueix a afirmar aquests canvis. Des de 1914, Europa pateix el conflicte més sagnant viscut fins aleshores, la Primera Guerra Mundial. Com altres catalans, Macià s'identifica amb la causa dels aliats, que considera la de la democràcia i la llibertat. També l'estat espanyol es troba immers en una greu crisi política. Francesc Macià defensa en aquest context una solució radical, l'aliança de totes les forces antidinàstiques i la insurrecció armada. La fi de la Primera Guerra Mundial marca l'inici d'un període de radicalització. El 1917, els bolxevics prenen el poder de Rússia i proclamen el govern dels obrers i dels camperols. El 1922, el partit feixista de Benito Mussolini es fa amb el poder a Itàlia. Amb la derrota bèl·lica, l'imperi austro-hongarès s'ensorra. Un grapat de petites nacions assoleixen la independència política. Finlàndia, els estats bàltics, Hongria, Polònia, Irlanda... A Catalunya, la crisi econòmica que segueix a la guerra atia la lluita de classes. La Confederació Nacional del Treball, CNT, d'ideologia anarcosindicalista, radicalitza les seves posicions. En el seu si apareixen els primers nuclis comunistes. Al carrer, la guerra oberta entre sindicalistes i pistolers de la patronal es cobra centenars de vides.
També Francesc Macià radicalitza el seu pensament social i nacionalista. El juliol de 1922 funda un nou partit, Estat Català. Davant la crisi social, l'exèrcit pren el poder. El capità general Primo de Rivera fa un cop d'estat el 13 de setembre de 1923 i imposa la dictadura militar. Per a Catalunya això significa la dissolució de la Mancomunitat i de les organitzacions polítiques i socials. Francesc Macià ha de marxar a l'exili, però no es tracta d'una rendició, sinó de l'inici d'altres formes de lluita. Des de París, Macià es proposa organitzar una insurrecció armada. L'abril de 1925 signa l'emprèstit Pau Claris, destinat a recollir diners per finançar-la. El novembre es trasllada a Moscou per aconseguir el suport econòmic de la Internacional Comunista, però no assoleix el seu objectiu. La tardor de 1926, Francesc Macià reuneix alguns centenars d'homes i un abundós armament al poble de Prats de Molló, a la Catalunya Nord. La majoria són membres d'Estat Català. El seu propòsit és iniciar la invasió de Catalunya i esperen aconseguir el suport de la resistència catalanista i anarcosindicalista de l'interior. El complot, però, és avortat. El gener de 1927, Macià és jutjat a París. El judici serveix per fer una gran propaganda de la causa catalanista. D'altra banda, Macià va ser tractat amb tota correcció per les autoritats franceses. Pel febrer ha de marxar cap a Bèlgica. L'allunyament de Catalunya coincideix amb la dispersió dels seus partidaris, a qui no permeten romandre a prop de la frontera. El procés ha servit per reforçar la figura mítica de Macià. Malgrat l'exili i la censura de premsa, els catalans comencen a anomenar-lo afectuosament l'avi. Durant l'any 1928, Macià visita els nuclis catalans d'Iberoamèrica amb el propòsit de recaptar fons per la lluita. A Cuba, a l'Assemblea de l'Havana, proclama la Constitució Provisional de la República Catalana. A Catalunya i a la resta de l'Estat espanyol, la situació s'ha fet insostenible. Les classes mitjanes es polititzen i, juntament amb la classe obrera, inicien la resistència. La dictadura militar de Primo de Rivera comença a esquerdar-se. El dictador abandona el poder el gener de 1930. El rei, Alfons XIII, intenta atreure's de nou als sectors liberals moderats. La Lliga Regionalista de Francesc Cambó accepta entrar al govern. Els republicans i els nacionalistes radicals creuen que ha arribat el moment d'enderrocar la monarquia. Macià, que continua a l'exili, es converteix en el símbol d'una gran campanya per l'amnistia iniciada l'octubre de 1930. Una bona part del poble veu en ell el representant de la dignitat catalana i de la resistència a la dictadura. L'any 1931 els fets es precipiten. El govern ha convocat unes eleccions municipals per al 12 d'abril. Les esquerres converteixen aquesta convocatòria, la primera des de la caiguda del dictador, en un autèntic referèndum sobre la continuïtat de la monarquia. Francesc Macià retorna a Catalunya el 22 de febrer. Al març, funda amb Lluís Companys un nou partit, Esquerra Republicana de Catalunya. En ell convergeixen republicans, independentistes i gent d'esquerres. L'èxit electoral és esclatant. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya,
per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. La proclamació de la República representa per Francesc Macià la culminació d'una etapa política iniciada 25 anys enrere amb l'obtenció de l'acte de diputat per Borges Blanques. Amb ell accedeixen al poder les classes populars i es conquereixen àmplies llibertats democràtiques. El 14 d'abril de 1931 es convertí certament en una gran diada històrica. La República Catalana que Macià havia somiat té una vida efímera. El 17 d'abril, després d'una entrevista amb tres ministres del govern provisional de la República Espanyola, Francesc Macià ha de cedir. Catalunya es constitueix en un territori autònom dins la República i es dota d'unes institucions pròpies que prenen el nom de Generalitat. Els diputats catalans podran elaborar un estatut d'autonomia que serà plebiscitat pel poble i finalment discutit a les Corts de la República. Macià confessa als seus més íntims col·laboradors que aquell ha estat el moment més trist de la seva vida, però ara també es mostra disposat a lluitar. El conspirador deixa pas al governant. Ha entès que l'autonomia donarà un marge de poder suficient per endegar un projecte polític nacionalista i d'esquerres. En les eleccions a Corts de juny de 1931, l'esquerra aconsegueix una nova victòria. Les Corts han d'elaborar la Constitució de la República Espanyola. Un grup de diputats catalans redacten l'Estatut d'Autonomia. Aquest, conegut com l'Estatut de Núria, és referendat massivament pel poble català. Catalunya queda definida com un estat autònom dintre de la República i dota la Generalitat d'àmplies atribucions. Però la Constitució Republicana defineix Espanya com un estat unitari. I a les Corts de Madrid, l'aprovació de l'Estatut es demora entre debats acarnissats. A cada nova esmena al text, la Generalitat perd una altra atribució. L'intent de cop d'estat del general Sanjurjo, l'agost de 1932, sensibilitza els republicans espanyols sobre la necessitat d'aprovar l'Estatut. La República té enemics perillosos i necessita de Catalunya per consolidar-se. El cap del govern, Manuel Azaña, fa un discurs vibrant en les Corts i els tràmits s'acceleren de sobte. Finalment, l'Estatut és aprovat, malgrat que substancialment retallat, el setembre de 1932. Al desembre, Macià inaugura el primer Parlament de la Catalunya contemporània. Penseu que reprenem la història d'un poble justicier, que no es vincle. D'un poble que no volgué reis sinó prínceps, que eren el primer entre iguals, elegits per ciutadans que de dret eren lliures. Des del govern de la Generalitat, Francesc Macià endega una política de recuperació nacional, d'enfortiment democràtic i de millores socials. És un període breu però imaginatiu, amb notables conquestes en terrenys tan diversos com l'educació, la legislació laboral o l'urbanisme.
Tanmateix, la tasca de govern i l'assumpció de les competències d'ordre públic l'allunyen dels anarquistes de la CNT que han iniciat una estratègia insurreccional contra la República Reformista. Francesc Macià ha mort. Catalunya està de dol. El dia de Nadal de 1933 ha estat un dels més tristos que ha viscut el nostre país en els últims anys. Un home estimat, una figura cabdal, ens ha deixat. Les mostres d'aflicció són impressionants. Gent de tota mena i condició ha sortit a retre el darrer homenatge a l'home que va proclamar la República Catalana. Personalitats de tots els corrents i tendències han expressat el seu condol des de tots els indrets. Lluís Companys va ser el successor de Macià. El nou president va continuar la política iniciada pel líder desaparegut, però malauradament l'esperaven temps difícils. Les ombres del feixisme cobriren Europa. A l'estat espanyol, la dictadura de Franco va arrabassar els drets i les llibertats del poble català, marcant l'inici de 40 anys de resistència i lluita contra l'opressió. Malgrat totes les adversitats, l'ideal de Macià d'aconseguir una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i espiritualment gloriosa, s'ha mantingut sempre en l'ànim dels catalans.